Sobre les mocions executades ens preguntem si s'ha constituït una taula per la gestió del litoral on s'integrin pescadors, sectors turístic, tècnics, científics, plataformes ciutadanes i administracions amb l'objectiu de dissenyar un pla integral per la gestió de les platges i la sostenibilitat del territori, perquè és una de les mocions que consten com executades i ens sembla o no tenim coneixement de que s'hagi realitzat això que recollia el manifest al qual ens vam adherir. En segon lloc, ens preguntem també sobre les mocions executades si es garanteix que Can Salamó serà l'equipament de referència per l'àrea de joventut, incloent les funcions de casal jove, i que si s'hi traslladaran totes les dependències i serveis, com preveu o com preveia la moció aprovada pel ple municipal. Sobre les que estan en execució i recollint una mica una qüestió que ja ha sorgit, ens inquieta una informació recollida en la qual s'afirma que la plataforma Can Sant Pere 100% públic no va respondre a la demanda d'alcaldia, perquè de fet existeix un manifest públic i no només existeix un manifest públic, sinó que hem preguntat a la plataforma i ens han enviat còpia de la resposta que es va donar a l'alcaldia respecte a aquesta demanda que feien. Per tant, la informació de l'informe no és certa. Sí que hi existeix una resposta i en tot cas no ha estat atesa. I sobre les qüestions pendents preguntem quan es sol·licitarà l'informe sobre el risc d'inundacions derivat de l'urbanització del corredor de la Cisa, ens preguntem quan s'iniciarà la redacció del reglament per regular els habitatges turístics al nostre municipi, ens preguntem quins terminis preveuen per crear la xarxa de sensibilització i mediació intercomunitària i engegar polítiques per combatre els rumors racistes a la ciutat i quins terminis preveuen per iniciar la naturalització d'un tram de la platja de Llevant amb alt valor ecològic. Totes elles mocions aprovades pel ple fa ja força mesos i que estan pendents d'execució i sense cap moviment en la direcció d'executar-les. Gràcies. Gràcies, senyor Montbrú. Sí, a veure, repassant una mica, penso que potser tenim idees diferents del que vol dir l'execució o el compliment de mocions. Sobre la qüestió de Can Sant Pere, jo els hi reitero, ens hem adreçat directament a la plataforma Can Sant Pere i ens han enviat còpia del mail que van enviar a l'alcaldia el 19 de juny del 2017. Per tant, existeix una resposta. És així, si volen els hi ensenyem, amb una relació de totes les necessitats que transmetien. En segon lloc, sobre Can Salamó, bé, de fet, una de les coses que s'ha fet dins de l'elaboració del Pla Local de Joventut és una sessió amb joves en la qual hi van participar persones joves militants de Crida Premianenca també, i després, si un llegeix l'informe derivat d'aquella sessió, que és l'única que s'ha realitzat presencial per a l'elaboració del pla, allà es fa referència directa. Es fa referència directa a la conversió de Can Salamó com a espai de referència de joventut. Alhora, existeix una moció aprovada per aquest plenari, per tant que compta amb una majoria dels representants del municipi. Aleshores entenem que això no és una qüestió de les mocions que s'aproven no es poden materialitzar o no segons discrecionalitat del govern, sinó que estan per algunes coses i en aquest cas, a més, coincideixen amb el parer dels joves, reflexada en l'informe que es va elaborar després de la dinàmica participativa amb joves sobre quines eren les seves necessitats. Sobre la senyora Safont, agrair-li les respostes, n'hi ha una per això que no me n'ha dit res, que és la sol·licitud, no sé si això se n'encarrega el senyor Sobirà o se n'encarrega vostè, però en tot cas sobre el que els he preguntat, quan es demanarà a l'Agència Catalana de l'Aigua un informe sobre el risc d'inundabilitat derivat de la nova urbanització del corredor de la Cisa. No me n'han dit res sobre això. I no entenem com una cosa que és aprovada per ple i és tan senzilla com enviar una carta, enviar un mail o fer una trucada a un organisme, faci més de mig any que està aprovada i estigui pendent. Això ens costa d'entendre i també demanaríem en tot cas que ens en diguin alguna cosa. Després també una altra de les qüestions que els he preguntat i que no ens han contestat. Es va aprovar pel ple iniciar la creació d'un reglament que reguli els pisos turístics a Premià de Mar, fa també més de mig any
i no me n'han dit res, i en l'informe consta com una qüestió pendent, i en aquest cas és una qüestió que bé, existeixen reglaments similars a pobles i ciutats propers, i per tant és tan senzill com inspirar-se en aquests reglaments que ja existeixen i posar fil a l'agulla, no? Perquè no entenem també que hagi passat més de mig any i no s'hagi fet res en aquesta direcció. I també una altra de les qüestions que hem preguntat i que no me'n diuen res és sobre la creació de la xarxa de sensibilització i mediació intercomunitària. També els he preguntat i no n'han fet esment, i tampoc això, no entenem que no s'hagi fet cap gest en aquesta direcció. Nosaltres a vegades tenim la sensació que es prenen el ple a vegades com un tràmit incòmode en què hem de venir aquí, capejar les crítiques i les propostes de l'oposició, però que no se'l prenen com un espai de sobirania local i d'impuls d'iniciatives. En el que portem de legislatura ens trobem reiteradament amb tot tipus d'estratègia que el que fan és intentar dilatar, bloquejar o desdibuixar aquelles propostes que emergeixen de l'oposició. Hi ha tot tipus, podríem repassar el repertori. I ens seguim trobant amb tot d'estratègies, com és presentar-nos modificacions a 5 minuts abans del ple per després acusar-nos d'intransigents si no les acceptem i poder votar en contra de les propostes que presentem. Ens trobem més d'un cop que s'han tirat enrere propostes agafant-se a qüestions de forma absolutament secundàries per esquivar els debats sobre allò essencial. Cada cop més ens trobem que allò que s'aprova queda pendent d'execució, o bé perquè directament queda en un calaix, o bé perquè tampoc es dota de partides pressupostàries per tal d'executar-ho, com creiem que hauria de fer un govern responsable, recollint tot allò que s'ha aprovat pel ple. Es dona també el nou sistema per tramitar les mocions, per tractar les mocions, que fa que hi hagi mocions presentades fa ple de temps que encara no han vingut a ple. En tindrem ocasió de parlar més tard perquè presentem una pregunta en aquest sentit i per tant després podrem parlar en concret d'aquesta qüestió. I per tant nosaltres en general el que els demanem és com una miqueta més de rigor, que entenguin que el ple és el màxim òrgan de representació de la ciutadania, que especialment quan un govern es troba en minoria no pot prioritzar i complir o no complir segons els seus interessos al marge d'allò que ha estat aprovat per ple, i per tant els demanaríem que es prenguin una mica més seriosament les propostes que portem la resta de grups i que s'esforcin en el seu compliment. Gràcies.